Buen día, buenos días, ponents, presidente del CAPI y las autoridades que ya se han desplazado. Aviam, mentre decidíem el tema de desenvolupar en aquesta vuitena jornada de justícia penal internacional des del Col·legi d'Advocats Penal Internacional i el Col·legi d'Advocats de Barcelona, en aquells moments estaven esdevenint els terribles fets del naufragi més greu d'Europa amb més de 950 persones en les costes de Líbia. I paral·lelament, doncs, no ha cessat mai de produir-se aquests fets en les costes de Lampedusa i tenyint el Mediterrani de sang. Doncs vam pensar que el tema de la jornada havia de tenir alguna cosa a veure amb aquests terribles fets. I vam pensar que els fluxos migratoris, a diferència de les transaccions comercials, segueixen sent un motiu de disputa clau entre els estats membres, cadascú pendents de les seves pròpies prioritats. Vam pensar que existia una doble política de fronteres i que la manca d'acció comuna de la Unió Europea fomenta aquesta descoordinació entre l'assistència humanitària i la duresa de mesures per a impedir l'arribada d'immigrants. Aquí a Espanya assistim a la creació d'una nova figura jurídica que és el rebuig de frontera o devolucions en calent, la qual permet que els immigrants interceptats a la frontera puguin ser expulsats sense passar pels procediments legals als quals tenien dret fins ara, obrir un expedient, l'assessoria jurídica, la possibilitat d'asil. I amb l'entrada en vigor de la Llei de Seguretat Ciutadana, mitjançant la disposició final primera, s'esmena la Llei d'Estrangeria per tal d'emparar la devolució sumària al Marroc dels immigrants interceptats en les tanques frontereres de Ceuta i Melilla. I aquesta reforma matisa que el rebuig s'efectuarà respectant la normativa internacional de drets humans i de protecció internacional de la qual Espanya n'és part. Avui tenim uns ponents d'excepció que ens deixaran clar si efectivament és així. Per altra banda, aquest matí s'ha estat molt qüestionat pel Consell General de l'Advocacia Espanyola, del qual a l'última hora tenim un dels membres de la directiva, el degà del Col·legi d'Advocats de Melilla, el Blas Imbroda, que serà l'últim ponent. I atès que l'ordenament internacional prohibeix expressament l'expulsió sense la identificació prèvia de l'immigrant, també el comissari de Drets Humans del Consell d'Europa ha demanat al govern que rectifiqui aquesta ambigüitat perquè no garanteix ni protegeix suficientment els drets humans en general ni el dret a sol·licitar protecció internacional en particular. L'últim punt de la disposició d'escena, de la nova disposició addicional d'escena de la Llei d'Estrangeria sobre el règim especial de Ceuta i Melilla, recull que les sol·licituds de protecció internacional es formalitzaran a les oficines d'asil creades pel Ministeri d'Interior en els llocs fronterers de Ceuta i Melilla i es tramitaran conforme a aquesta normativa de protecció internacional. Doncs, amb aquesta jornada analitzarem aquesta nova figura jurídica. I a més, aquesta diapositiva que us estic passant és molt recent i diu la justícia no ve prevaricació en la devolució en caliente d'immigrants en Melilla. Doncs aquí hi havia un vídeo que no el posaré per no extendre'ns, però que bàsicament el que feia era anul·lar la imputació al jefe de la Guàrdia Civil de Melilla i en aquest vídeo precisament es veia com els Guàrdies Civils de Melilla vulneraven, per dir-ho d'una manera eufemística, vulneraven els drets humans d'aquelles persones que intentaven fugir de la terrible història que els ofereix l'altre costat de la valla. Bé, no em vull estendre perquè els ponents que tenim avui són excepcionals i estem segurs que aquesta jornada sortirem, com deien les autoritats que han precedit, que sortirem amb alguna cosa més que imatges. Sortirem amb la consciència que tenim una corresponsabilitat internacional i que tots en som responsables. Doncs ara passo la paraula i presento
al nostre gran estimat Jaume Saura, estapà, que és catedràtic en dret internacional públic i president de l'Institut de Drets Humans de Catalunya. És company i membre de la Comissió de Justícia Penal Internacional del Col·legi d'Advocats, ara Col·legi de l'Advocacia Catalana. És autor de nombroses publicacions relacionades amb els drets humans internacionals i el dret humanitari, l'ús de la força en les relacions internacionals, i ha participat com a observador internacional en diversos processos electorals a Sud-àfrica, a Palestina, a Bòsnia-Herzegovina, a Perú, a Guatemala. A més, coordina el programa acadèmic de la clínica legal Dret al Dret a l'Escola de Dret de la Universitat de Barcelona. I per altra banda, i això és molt recent, amb seguretat que en els propers dies serà anomenat nou adjunt del general del síndic de Greuges. Doncs això és una qüestió de la qual ens congratulem tots i estem enhorabona a tots. Jaume, endavant.